Avui la nostra invitada és la senyora Àngela Pujol i Riu, regidora de l'Ajuntament de Callús. Ella porta les àrees de manteniment, comerç i sanitat. Bona tarda, Àngela. Hola, bona tarda. Què tal? Bé. Bé, no? Sí, molt bé. Molt bé. Molt bé. Doncs mira, Àngela, farem una petita entrevista perquè ens expliquis la teva feina. Mm. Mm. Doncs molt bé. Aleshores, com a manteniment, quina és la seva feina? Mira, com a manteniment, ja saps que tenim quatre persones que són els que fan el manteniment del poble, vale? Que em sembla que tothom els deu conèixer, perquè ja fa molts anys que hi són. Sí. Llavors hi ha la Marta, que és l'aparelladora, que és una mica la cap, la que distribueix una mica les feines. Vale? Llavors les feines, ells ja tenen feines que les fan sempre, vale? Que és bueno, arreglar, netejar els carrers, netejar els mercats, cuidar-se de les piscines. Hi ha coses que ja les fan sempre. Vale? I llavors tot el que va sortint a més al poble, pues s'intenta anar arreglant o anar fent. El que passa que a vegades és complicat perquè ells com que tenen el manteniment de molts locals, sí, com el casal, vull dir, l'escola de música, les escoles, sí, vull dir, sempre surten coses, sí, vale? Sí, sí, la piscina... veritat, sí, jo no m'ho pensava, però quan ho he vist, clar, veig que tenen moltes coses pendents, sí, sempre tenen coses per fer, sempre s'espatlla una aixeta, una porta, bueno, raro és el dia que no s'espatlla alguna cosa, és vale? I llavors, doncs, bueno, tot el que la gent del poble, pues, si nosaltres no ho veiem, pues, la gent, hi ha gent pues, que t'ho diu. Ah, oh, mira que allà hi ha una vorera pues, que està espatllada, si nosaltres no ho hem vist, no? Pues, llavors s'intenta pues, el que costa menys d'arreglar i es pot fer, amb els que disposem nosaltres de manteniment, pues, es fa. El que passa que, clar, a vegades hi ha coses grans que ja es necessitaria alguna ajuda més. Aleshores... Però les coses petites intentem anar-les fent a mesura que ens ho van dient. Vull dir, quan tu surts pel poble hi ha molta gent pues, que et diu ostres, pues, que aquí aniria bé que hi ha una vorera espatllada, pues, que l'arregléssiu, que hi ha la... Bueno, el que va sortint. Vull dir, hi ha moltes coses. Si te'n vas pel poble, sempre veus coses que dius, ostres, això s'hauria d'arreglar, això s'hauria de fer... Clar. Vull dir que sempre trobes coses... Perquè tu sempre has d'anar pel poble mirant doncs, que les coses, a veure, per on hi has de ser-hi, no? Sí, representa que, bueno, jo vaig pel poble i normalment la gent ja t'ho diu, eh? Ja no espera que vagis tu a mirar-ho, no? Ja, normalment ja, la gent ja t'ho diu i llavors, doncs, bueno, en parlem, llavors allà entre tots ho decidim, no? Diem, mira, doncs s'ha d'arreglar això. Quina prioritat hi ha, no? I llavors entre tots, doncs, pues, decidim. Sí. I fins ara heu tingut molta feina, sí? Sempre hi ha coses per fer la feina, no. Sí. Jo veig que no s'acaba, al contrari, que a vegades dius, ostres, però si hi ha 5 o 6 coses per fer, no? Que potser són xorrades, però clar, tot necessita el seu temps. Clar. Vull dir, llavors, bueno, el que creiem que és més necessari, doncs és el que fem primer, el que creiem que es pot esperar ho anem deixant. I llavors el que són obres ja una mica més grans, moltes vegades venen amb ajudes de la Diputació. Demanem alguna subvenció? Demanem, sí. Per exemple, quan són obres més grans, com ara doncs, volem canviar allà on es para l'autobús, vale? Volem parar dos autobusos, sí, volem tapar el pas aquell... El pas a nivell. De nivell que allò no serveix per res, que jo, bueno, que des del primer dia que vaig venir dic no sé què hi faig aquí, per vull per dir, per no per serveix per res. Vull dir, llavors aquestes coses, com que ja és econòmicament ja et puja més, llavors són coses que demanes ajudes a la Diputació i llavors pues, si et donen l'ajuda és quan ho arregles. Passa. I llavors, clar, són coses més lentes. Això és molt lent, jo no ho sabia, aquestes coses anessin tan lentes, això ho sé ara l'està a l'Ajuntament, que les coses que venen de Diputació sí que et donen ajudes, sí, però són coses molt lentes, clar, et fan esperar molt. Molt bé. I llavors a nosaltres ens agradaria, ja ens agradaria fer-ho més ràpid, mm-hmm, però clar, ja et dic, quan venen de Diputació, com que et donen les ajudes, doncs t'has de mullar el que hi ha, i si t'has d'esperar, doncs t'has d'esperar. Bueno, li sembla que passem al tema de sanitat i comerç? No. Sí? Vale, perquè vostè porta la sanitat dels controls de comerç i el que és sanitat dels aigües... Sí.
coses del sí, poble. Sí, sanitat no vol dir... Ambulatori. No tenim res a veure, vull dir, això és una cosa que no ens pertany a l'Ajuntament, vull dir, és completament desvinculats, no? Però sanitat vol dir pues, sanitat ambiental, polítiques de salut pública i ambiental, d'acord? Vale? I llavors això, pues, què vol dir? Pues que pots fer controls d'aigües, pots fer control de plagues urbanes, vull dir, coses ambientals de tot del poble en general, d'acord? Vale? I llavors, això també demanem ajudes a Diputació. Aquestes coses, els pobles que hi ha menys de 5.000 habitants, et donen ajudes també per poder fer aquestes coses. I això diríem que Callús està ben controlat? Jo diria que sí, molt, perquè sí? Això sí, és una ajuda que ve cada any i automàticament, un any per l'altre, ja queda adjudicat, eh? Vull dir, no sé que passés alguna cosa, però normalment aquest control de plagues urbanes, de les aigües i de totes aquestes coses et venen donades per ells. Hi ha alguna iniciativa des de l'Ajuntament respecte a sanitat o passem ja més a comerç? Amb sanitat, la veritat és que no es poden fer grans coses. Vull dir que jo penso que el que és més necessari s'està fent. S'està fent. I llavors amb comerç sí que amb comerç... Val. Tinc entès que l'altre dia vau tenir una reunió amb els comerciants de Callús, oi? Sí, hem tingut un parell de reunions amb els comerciants perquè ens agradaria doncs, donar a conèixer el comerç de Callús. Però això costa una mica. I com s'ha de fer? Com s'ha de fer? Pues bueno, en principi hem acordat doncs, de que fer una o dues fires a l'any no estaria malament, vale? Pues sí. I llavors, en principi, una està... n'hem parlat per fer-ne una al mes d'octubre. Al mes d'octubre? Al mes d'octubre, sí. Bueno, a les festes de tardor, ja? Ah, exactament. Bueno, l'any passat, ja es va fer una mica de fira. Sí, l'any passat ja... Sí, el que passa és que els comerciants no van participar no, a la festa. Llavors, llavors aquest any sí, participarien els comerciants. Molt bé, molt llavors bé. També s'han demanat, com que les subvencions es van haver de demanar ara, abans de l'1 de març, doncs llavors s'han demanat també subvencions pels comerciants. Vull dir, per poder fer, doncs, per donar a conèixer el comerç i, bueno, per poder fer un parell de cosetes. Perquè la crisi que sabem que hi ha a tot arreu, a Callús, ha afectat d'alguna manera el comerç? Bueno, jo diria que Callús no s'ha notat massa. No s'ha notat massa. Callús tampoc no hi ha empreses que hagin tancat i que s'hagin anat, vull dir, és que no n'hi ha d'empreses, més aviat diria. Està més o menys com estava. Sí, està més o menys com estava, llavors, clar, tampoc es... s'ha notat res, el que passa que diuen que, bueno, que aquí a Callús, doncs, que esclar, els habitants són reduïts, i llavors, clar, diuen que hi ha poca gent, però esclar, vull dir, o si no fa res, no venen la gent. També poden venir gent de fora, perquè... Clar, jo penso que si vols que vinguin gent s'ha de fer alguna cosa. Esclar. Perquè això és un, bueno, és un esforç, però bueno... Però jo doncs penso aviam. Que alguna cosa s'ha de fer. Pues esperem que hi haguin bons resultats. I llavors, sí. Bueno, ja es van animar al final i sí, vam acordar doncs, que sí, que s'havia de fer alguna cosa, que no se'n perd res. Clar, però que si surt bé, surt bé, surt malament, no perdem res. I aleshores, si diu que se faran dos fires, diguéssim així, de comerciants, una està projectada a l'octubre i l'altra per quan seria? Bueno, una parlava amb el juliol, el que passa que aquesta no va quedar massa clar perquè uns deien que sí, els altres que no. Llavors també dèiem de fer una fira de productes artesans, que també es va demanar una subvenció, també la vam demanar, sí. Que es pogués fer una fira de productes artesans per poder conèixer les coses, donar a conèixer les coses que es fan aquí, doncs també estaria bé. El que passa que aquesta no la tenim... Encara no ho tenim clar. Bueno. Què més li volia demanar? Aleshores, parlant, això li havia d'haver demanat abans, parlant de la sanitat del poble, que vostè ho porta també això, què creu que s'hauria de fer perquè els animals no fessin les seves coses al carrer, que tanta angúnia fa? Vostè, com a regidora de sanitat, què demanaria al poble? Bueno, jo en principi m'agradaria tenir un poble molt net, i a mi? Molt net i endreçat i ple de flors i de plantes. I jo el primer que vaig demanar, quan vaig arribar aquí, m'hagués agradat un jardiner.
perquè jo trobo que aquí a Callús hi ha moltes zones que ben arreglades i farien més goig del que fan, perquè sí, Callús sí. Visualment tampoc no és que... Però bueno, jo penso que els pobles, si estan nets, tenen molt de guanyar. Hem de començar per aquí. Hem de començar per aquí, que això sí que està a la nostra abast. I tant, de tots. Llavors sí que hem posat papereres, hem posat bosses per la gent que ho vulgui fer servir, però clar, jo penso que no n'hi ha prou amb això. I ara s'ha fet a nivell de les escoles, doncs s'ha fet perquè els nanos també que es comencin a mentalitzar amb això. Molt bé. S'ha fet una campanya doncs, que ells han fet com un logotips i han treballat una sèrie de coses que encara no han sortit, perquè ells ja ho tenen treballat i sortirà això. Ah, estupendo. I llavors al final vam decidir fer-ho així perquè vam dir que era una manera doncs, de començar a mentalitzar doncs, des d'aquests petits. Per suposat. I bueno, jo penso doncs, que d'alguna cosa servirà, no? Bueno, intentem-ho. I llavors ja dic, jo penso que ojalà tothom li agradés tenir les coses netes i endreçades. Sí, no, perquè tant, jo sempre ho dic, un poble brut... Molt. Per maco que sigui, si el veus brut, Malament. I llavors aquí, bueno, si fos per mi, si vols que et digui la veritat, posaria multes, però no en podem posar. Oh, algú ja se les mereixia. No, no podem posar perquè no podem, no? Però jo penso que, bueno, que no estaria de més. No perquè estaria perquè jo, bueno, i a molts llocs ho estan fent ara, eh? Pues sí. Perquè és una manera, doncs, de... Bueno, ja que la gent no es mentalitza, doncs, de fer-hi pensar. Fer-hi pensar. Sí. Molt bé. Llavors, ja acabem el tema de sanitat. Heu estudiat des de l'Ajuntament com afectaria el nostre poble les pudors si finalment s'instal·lés l'abocador de Sant Mateu? Li tinc de demanar com a regidora de sanitat. Bueno, jo penso que si s'arriba a fer això, que tenim els nostres dubtes. Ojalà. Jo penso que tot això s'hauria d'estudiar si realment es fa, perquè no ho pots estudiar abans. Vull dir, si realment s'arriba a fer, jo penso que estaria molt bé que ho féssim mirar, però clar, jo penso que això un cop estigui, o si es fa, si s'arriba a fer, perquè de moment... en principi la cosa està parada. Vull dir. I ojalà que de pudors no n'hi haguessin, però per el que sent sembla que hi ha pudors a vegades. No? A vegades? Bueno, aquí hi ha molts llocs. Pues sí. Bueno, Àngela, per anar acabant, com es porta viure fora de Callús i controlar tot això que estem parlant? Com s'ho fa? Bueno, jo no em costa massa perquè, no sé si ho saps, però he estat molts anys treballant aquí a la benzinera d'aquí al costat i jo ja tenia molt acostum de venir per Callús, llavors a mi no em suposa... Cap esforç. No em suposa cap esforç, a més és un poble que jo sempre m'hi he sentit molt bé, vull dir, suposo que és per la proximitat o perquè conec molt la gent de Callús, però a mi no em suposa cap esforç venir fins aquí, vull dir, no... Ai, a més quan es fa de gust. Exacte. M'entens? Potser si fos una obligació em queixaria. Bueno, i s'ha plantejat mai de venir a viure aquí a Callús? Sí, se m'ha passat pel cap. Sí. Jo estic en un pis de lloguer i puc canviar quan vulgui, però també, vull dir, no sé si ho faré o no, però no ho he descartat. Ah, estupendo. Doncs, bueno, Àngela, alguna cosa més a dir que vostè vulgui comentar? Bueno, que jo la feina que faig, la veritat, m'agrada. És una oportunitat que em va sortir... ara de ficar-me a l'Ajuntament, que no m'havia sortit mai, que vaig pensar que era el moment adequat, i que ja et dic, jo fa molts anys que... Suposo que és per la proximitat del treball, pues que jo sempre, bueno, aquí a Callús sempre he tingut un... S'ha trobat bé. Sí, sempre m'he trobat bé, vull dir, amb la gent i amb tot. Molt bé. Doncs me n'alegro molt. Moltes gràcies per haver vingut. I fins quan vostè vulgui. Vale, gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu.
entrevistem a Manolo López Martínez. Ell és president del Club Petanca Esports de Callús i vicepresident de Petanca del Cortès. Manolo, bona tarda. Bona tarda. Manolo, tinc entès que heu guanyat la Lliga i la Copa del President, és així? Sí. Sí? Sí, sí. I com ha anat això? Muy bien, ha sido muy bien. Bueno, un mal trago para el Sport Callús, porque no lo ha ganado el otro equipo del pueblo, pero bien. Bueno, llevan ellos 3 años seguidos ganando la Liga y la Copa del Presidente 4 seguidos. Pues, per part meva, moltes felicitats. Gracias. I que continueu amb tants èxits. Explica'ns una mica com ha anat tot això, Manolo. ¿De la Liga? Sí. Pues, bueno, pues la Liga va ido bastante bien. El Cortés ha ganado la Liga sin perder ningún partido toda la temporada. ¿Ni uno? Ni uno. Ha ganado todos los partidos. Este año se han reforzado los otros equipos fuerte para ver si nos ganaba, pero no han podido. Tenemos buenos jugadores. Vienen jugadores de Tarrasa, de Manresa, de... bueno. ¿De Cortés también hay? No, de Cortés no hay nadie. El Cortés se puso porque no podíamos llamarlo de otra manera porque estaba el Callús hecho antes. Y entonces con que fuimos a jugar allá a Cortés, que nos dejaron allí las pistas aquellas, el Paco de Cortés, el Vázquez, pues dije, ¿qué nombre vamos a poner? Pues mira, ya que estamos aquí, pues le ponemos Cortés, con que también es de Callús, pues sí. Le pusimos el Cortés por eso. Molt bé. ¿Y la Copa del Presidente? Y la Copa del Presidente, pues mira, la Copa del Presidente, pues llevan el Cortés ganándola 4 años seguidos también. Molt bé, ¿no? Una Copa, cuando se acaba la Liga, pues se hace una eliminatoria, como en el fútbol, y se van de eso, y este año pues nos ha tocado también el Sport Callús, que hemos entrado y no... y hemos jugado la final con ellos. Porque este año también la federación ha hecho como un pequeño truco para que... hay uno de la federación que es de San Pedro, que está metido en la federación, que es el presidente de San Pedro, y se jugaba el primero con el octavo, en todos los grupos que hay como básquet, ¿no? El primero con eso, pues... y entonces este año, aunque iba al Sport Callús, quedaba quinto, pues dijeron que tenía que jugar el primero contra el quinto, para que nos enfrentáramos los dos y nos eliminaron uno al otro, y así no llegamos los dos a la final. Pero lo han salido tan mal porque nosotros entonces nos cogimos los últimos partidos y nos tiramos a perder. ¿Ah, sí? Para no ganar, para no quedar quinto y quedemos esto. Hombre, si ellos venían haciendo de eso, para no enfrentarnos con el nuestro. Que nosotros teníamos una oportunidad también de ganar la Copa del Presidente. Sí. Pues entonces nos enfrentemos con los otros equipos, bueno, vamos eliminando cada uno de eso hasta que llega la final ayer. Y bueno, los milagros no existen. ¿Pero la ilusión que tenías? Sí, tenía ilusión de haberle ganado la Copa a ellos también, bueno, tenerla porque la he ganado en tercera división, la he ganado en segunda, el año pasado la ganemos en esa categoría y me hacía gracia tenerla también en primera. Iremos el año que viene. Pues sí, si podemos. Otra vez irá. Sí, iremos por ello. ¿Y a més d'una categoria o sí, quantes n'hi ha? N'hi ha 3, aquí hay 3. En esta categoria de la subliga d'aquí de la comarca del Valles, solo hay 3. Però l'equip de Callús, quina categoria és? Los dos estamos en primera. Tant el Cortés com el primer. Estamos en la máxima, en primera. Ah, molt bé. Nos cogimos porque el Cortés... teníamos 2 equipos en Cortés antes. ¿Y qué pasaba? Que llegamos a subir... podíamos subir, pero no podíamos subir... con el nombre de Cortés no podíamos subir los 2 equipos. Y los jugadores me decían, oh, nosotros queremos jugar en primera, si no nos marcharemos. Entonces tuve que hacer, entonces hice el Sport Callús. Entonces empecemos en tercera. Dije, jugadores del Cortés, ¿quién quiere venirse conmigo? Bueno, se vinieron casi todos los que he tenido siempre yo conmigo. Y entonces los otros del Cortés se lo di al que lo lleva ahora y él empezó a fichar gente que conoce a él, de su ambiente, y bueno, ahí está el equipazo que ha hecho. ¿Y qué tiene la petanca de emocionante, de juego? Emocionante, bueno, hay... ¿Qué os aporta la petanca? No, que no ha jugado nunca con ella, es que ve que es un juego, mucha gente dice, hostia, un juego de jubilados. No, no, hay mucha juventud jugando. Pues es un juego como todos, que cuando te metes, te engancha y aquello. ¿Y se hace mucho deporte haciendo petanca? Bueno, te tienes que agachar, tienes que andar, tienes que ir para arriba de aquello. Bueno, lo llaman los más viejetitos, van con un imán y cogen la bola, es lo que yo... que es lo que hay. Llavors, ¿os falta gent a l'equip? Bueno, no? El equipo no, porque el equipo ahora de momento se marcha gente, ficha gente porque quieren venir aquí, porque claro, es como todo. La gente busca el equipo bueno, ¿no? Vas ganando tú y vas ganando cada año la Liga, vas ganando la Copa, pues gente viene aquí, entonces claro, tampoco es de tener mucha gente, porque a lo mejor no pueden jugar y luego se cabrean, se mosquean y cogemos lo mínimo, que sean 3, 4 tripletas.
que juegan... ¿Cuántos sois en el equipo? En el equipo ahora son 15. ¿15? Sí, se juegan 9 cada domingo, y bueno, y luego pueden salir tres cambios, pero si coge mucha gente, ¿luego qué pasa? Que luego ya empieza el enfado. Claro. Y así me pasó hace 2-3 años atrás, que tuve que hacer otro equipo, porque claro, no había sitio para todo. Y entonces tuve que hacer otro equipo, y con el tiempo pues ya no hemos podido, ya se ha marchado mucha gente, no han querido jugar, se han hecho mayores, uh-huh. Y ya fue. ¿Y dónde, cada domingo jugáis? Sí, bueno, la liga, claro, cada domingo se juega la liga, una semana en casa y otra semana fuera, vas jugando. Te toca que ir a un sitio, vas al otro y de eso. ¿Salís del Valle? ¿Salís? No, salimos aquí, estamos aquí en el Valle, nada más. El Valle, nada más. Sí, sí. Muy bien, muy bien. Aleshores, on no jugueu al torneig de tripletes? Quan el jugueu? El domingo este 18 se juega aquí en el campo de fútbol de Gallús, a las 9 de la mañana se juega. Bueno. Vendrán unos 170 o 180 jugadores habrán el domingo. Que se juega el torneo de tripletas, se juega aquí y las finales serán al próximo domingo 25 en San Pedro, que se hacen las finales. Que el Cortés también, por cierto, es el campeón de tripletas de 2 años también seguido, ganando ese torneo. Muy bien, muy bien. ¿Vais a hacer alguna fiesta o...? No, eso es fiesta no, porque eso es como si fuera un torneo, una liga que hace la federación. Y entonces sí, se hace como se hace en todos lados, se hace el almorzar para desayunar a la gente, bueno, pagando. Beneficios que tenga para el club, claro, que si no, de las subvenciones no puedes vivir. Hablando de subvenciones, ¿tenéis subvención también? Sí, una pequeñita subvención que nos da el ayuntamiento, sí. De 250 euros, que no tenemos ni para... Ni es que para hay crisis, Manolo, es que hay crisis. Bueno, crisis hay en todos los lados, pero bueno, sí, qué va a hacer, pero... Yo creo que hay crisis, pero mucho va para el otro lado. ¿Para el otro lado? ¿Para dónde? Para el campo, de fútbol. Ah, ¿tienes un poco de celosillos? Hombre. ¿Un poquillo? Hombre, lo estás viendo que dice que hay un presupuesto allí y llevan un montón de tiempo trabajando allí en el campo de fútbol. No sé. Y yo he pedido que me hagan un poco de local y no hay manera. ¿Qué os falta? A ver, ¿qué pedirías para el club? Bueno, yo nada más que le pido un local y unos lavabos que la gente pueda ir a sus lavabos de eso. Que la gente que viene, gente mayor, viene de eso y no es para mandar. ¿No sabéis dónde ir? Y no sabes, no es para mandarlo aquí abajo de esto. Las mujeres van, pero los hombres... En la primera esquina que pillan. Ya. Y es lo que hay. Pues bueno, tendrás que... No, yo no sé si le debo yo carta a ellos o ellos me deben carta de estancia de pedirle ya. Pero bueno, ve una cosa, que el ver dice una subvención y estás viendo en el campo de fútbol, que está trabajando de boom, boom, boom. Pues bueno, ¿y hauràs d'anar insistint? Ja, no sé. Bueno, Manolo, ¿alguna cosa més que jo no t'hagi demanat i tu et sembli que... No, que si hi ha algú interessat en el poble que quiera jugar a la petanca, pues ya estamos, que es libre y están abiertas las pistas para todos y si quieren jugar, pues bueno, nosotros los cogeremos con cariño y ya está. Bienvenido sean. Sí, tanto. Pues moltes gràcies i que vagi molt bé. Vale. I que tingueu molts d'èxits. A ver si l'any que viene continuamos y seguimos... Como este. Pues sí, esperem que sí. Molt bé, Manolo, doncs pues vale. Adiós, fins una altra. Pues vale, gràcies.